el doctor Slump. Ja està aquí, ja arriba Araler. Tin, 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 tiqui, tiqui, tin, tin, tin. Tinqui, tinqui, tingatxant, oh, que bé. Poder jugar al sol, això és un amor. I sentir el porc grunyir fort, això ja no, quin horror. En la ciutat de Pingüí anirem contents, plegats a jugar i per a fer invents. Ens divertirem tots dos i junt al doctor Slump. En la gran ciutat de Pingüí hi ha molt per fer. Si vols aprendre bé, vaig a començar preguntant tot el que vulguis al bon doctor Slump. O jo?